Hola, benvinguts a tots i a totes amb aquesta sessió de presentació del cinema Adolescència en Positiu que hem organitzat des de la Càtedra Educació i Adolescència. A tots i a totes. Sense més, passo la paraula al vicerrector Joan Busqueta de la Universitat de Lleida, que ens adreça unes paraules també per donar-nos la benvinguda. Bona tarda a tothom. En nom del rector de la Universitat de Lleida, sigueu benvingudes totes les persones que seguiu aquesta quarta edició del cicle de cinema, una activitat organitzada per la Càtedra d'Educació i Adolescència Abel Martínez Oliva de la Universitat de Lleida. Personalment he de dir que em fa il·lusió poder participar en aquest acte inaugural d'un projecte prou consolidat ja i que s'aixopluga sota el nom de l'Abel Martínez. L'Abel va ser alumne meu a les classes d'Història Medieval i de Paleografia i sempre el tindré en el record com un molt bon estudiant i com una molt bona persona. Qualitats aquestes que s'adiuen perfectament amb tota la feina que es du a terme des d'aquesta càtedra, fomentant un enfoc, una mirada positiva, constructiva de l'adolescència i de la joventut, elaborant recursos docents a partir d'activitats com la que avui ens reuneix, la quarta edició d'un cicle de cinema, on aquesta mirada és també, i com no podria ser d'una altra manera, polièdrica, amb un tractament de la diversitat, la pluralitat d'aspectes que tenen a veure amb aquest període tan transcendental del desenvolupament personal. Ho expliquen molt bé les companyes i companys que tenen cura d'aquesta magnífica iniciativa. Diuen, escriuen, no? Definitivament creiem que treballant des de les potencialitats dels adolescents, ajudant-los a créixer i a conèixer-se a ells mateixos, podem arribar molt més lluny que fixant l'atenció en els factors de risc que poden aparèixer durant l'adolescència. Això és el que escriuen. Per una banda, les potencialitats, sens dubte, perquè els adolescents, els joves, sempre són aquell futur que ha de ser millor, sempre són l'esperança. D'aquí crec bona part de la importància d'insistir en aquestes potencialitats, en fomentar tot allò de positiu que els ha i ens ha de possibilitar superar períodes difícils, entrebancs, les tanques físiques i mentals que es troben i ens trobem en el dia a dia. Per altra banda, ajudant-los a créixer i a conèixer a ells mateixos. I en llegir això, jo que soc medievalista, m'ha recordat el Esquito te ipsum, el conèixer a tu mateix, una de les obres d'ètica cabdals del pensament europeu de Pere Abelard, que molt recordareu per les seves cartes amb la seva estimada Eloïsa. Pere Abelard fomentava justament, tan aviat com a les primeries del segle XII, fomentava el pensament crític, l'argumentació, sobretot el dubte, el fer-se preguntes per avançar en el coneixement, el no repetir el que ja estava dit simplement perquè algú ho havia dit o ho havia escrit abans, trencar amb el sentiment de culpabilitat que pesava i malauradament continua pesant en la nostra civilització i sovint en relació als joves. Bé, la rebel·lia en aquest sentit, i el jovent el seguia, necessitat com estava d'un futur diferent, com ho estem sempre. I també la introspecció, l'aprofundir en els nostres pensaments, en la nostra subjectivitat, en la nostra, en definitiva, individualitat per assolir un comportament ètic, sobretot per creure en un mateix, en les nostres, tornem-hi, potencialitats. Agraïm, com a universitat, que es tracti d'orientar aquestes potencialitats cap al respecte, cap a la pluralitat, cap a tot aquest conjunt d'incompetències per als quals treballa la càtedra a partir de les diferents activitats i dels recursos que elabora, per tal que puguin ser treballats en tots aquells àmbits on es desenvolupen ells i les nostres joves. Felicitats, de nou, a la direcció i a l'organització de la càtedra i gràcies també a totes les persones que hi participeu. Que tingueu una molt bona jornada. Agrair-li que hagi estat aquí amb nosaltres. Com us deia, avui us presentem una nova acció de la càtedra. Pels que no conegueu la càtedra Educació i Adolescència, comentar-vos que és una càtedra liderada per la Universitat de Lleida, que va néixer ara ja fa uns quants anys i que ens dediquem específicament a treballar per conèixer millor els adolescents i aquesta etapa evolutiva, però sobretot també per poder aportar nous elements que provinguin des de la recerca per a la pràctica de l'educació, la pràctica educativa en aquest període adolescent. Aquesta és la nostra finalitat.
La càtedra està formada per un conjunt de professors i professores de la Universitat de Lleida que tenim diferents perfils i solament remarcar quines són les senyes d'identitat de la nostra càtedra, perquè és una mica el que orienta totes les accions que fem adreçades a la comunitat educativa, però també a la comunitat investigadora i a la pròpia adolescència i també a les seves famílies. La primera de les nostres senyes d'identitat és l'aplicabilitat de la recerca, és a dir, sí, fem recerca, però sempre és aplicada, perquè el que volem és transformar marcs de referència científics en recursos, com el que avui us presentarem, per a millorar l'acció educativa en aquest període adolescent. D'altra banda, la segona senya és la veu de l'adolescència. Aquesta veu la tenim sempre molt present en totes les nostres accions per a poder identificar i prioritzar des de les pròpies veus dels adolescents quines són les seves inquietuds i necessitats. Una tercera senya d'identitat que trobeu reflectida amb la col·lecció de monogràfics que està a l'abast a la nostra pàgina web, és que totes les pràctiques que presentem són pràctiques que provenen d'evidència científica, són fonamentades en processos de recerca i, per tant, queden lluny d'iniciatives particulars que potser funcionen en un context però que no tenen per què funcionar en uns altres. I finalment, pensem que l'educació i l'adolescent està tant en contextos d'educació formal com en contextos d'educació no formal. Per tant, qualsevol de les nostres accions sempre les fem pensant en aquesta doble mirada, per a professorat de secundària, dels IES, dels centres d'educació secundària, etc., però també aquest professional que és educador, que treballa amb centres de protecció, que treballa a serveis socials, que treballa amb centres oberts i que, per tant, també s'afronta a educar en aquest període adolescent. Com us deia, aquestes són les nostres senyes d'identitat. Sou tots benvinguts i avui l'acte que ara estem donant inici, explicar-vos que tenim previst que duri no més d'una hora. No serà llarg. Al revés, el que volem és que sigui àgil i que us agradi i que disfruteu i pugueu compartir amb nosaltres alguna que hem fet amb molta il·lusió tot l'equip. Us presentem dues coses. La primera, una nova acció de transferència que hem hagut de transformar. Nosaltres, des del primer any, vam ficar en marxa el que anomenàvem un cicle de cinema i anàvem al cine a fer la visualització de les pel·lícules. Amb el tema del Covid, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, tot això no es va poder fer i el que hem aprofitat, hem trobat la potencialitat, com deia el vicerrector, en aquest període de Covid i de dificultats per transformar aquest cicle amb una altra acció molt similar, però que hem titulat Cinema i Educació en Positiu. Us la presentem. Avui donem el tret de sortida amb aquesta reconversió del cicle de cinema, on volem apropar un model, el model de desenvolupament positiu adolescent, a la comunitat educativa perquè la pugui utilitzar des del cinema. Això serà en un primer moment. Donaré la paraula a la meva companya que ha coordinat aquesta acció perquè us ho pugui explicar, però després, a la segona meitat de la sessió, farem una altra cosa, que és compartir amb vosaltres qui han estat els guanyadors dels últims treballs de recerca que hem premiat des de la càtedra. Ells ens explicaran, tant la persona que va guanyar el treball de recerca de batxillerat com les persones que van guanyar el treball de fi de grau com el treball fi de màster, elles mateixes ens explicaran en què han consistit els seus treballs i veureu que també són, com no podia ser d'una altra manera, lligats amb les nostres senyes d'identitat. Bé, sense dir res més, donaré la paraula a la meva companya, la professora i educadora social Maria Alba Forné, que també és membre de la càtedra i que, a més, se n'ha encarregat de coordinar tota l'acció que avui presentem de cinema i educació en positiu. Gràcies, Maria Àngels. Ens fa molt contents avui donar-vos a conèixer la iniciativa de cinema i adolescència en positiu.
Aquesta neix amb l'objectiu d'aportar una nova mirada de l'adolescència a través de la teoria del desenvolupament positiu de l'adolescent. Així doncs, a través d'un recurs audiovisual com és el cinema, aportem tant a dins com a fora de les aules aquesta mirada positiva de l'adolescent i alhora contribuïm amb l'aprenentatge i la reflexió sobre els valors i els drets dels infants i joves. Aquesta iniciativa aposta, doncs, per una estratègia educativa que fomenta tant la participació activa dels aprenents, dota la capacitat de reflexió, desperta el pensament crític, la capacitat de fer-se preguntes i de formar-se opinions, aporta pautes d'observació i noves maneres de transmetre continguts vitals, consolidar els aprenentatges assolits, promoure l'empatia i l'acceptació d'opinions, així com també dels diferents punts de vista dels altres. A la pàgina web de la càtedra, dins l'apartat de cinema i adolescència en positiu, disposeu de la informació general del cicle de cinema, del cinema i adolescència en positiu, d'aquesta línia de transferència que oferim. Dintre de la pàgina web podeu disposar doncs, de la llista de films, com podeu veure aquí en pantalla, no? que oferim fins a dia d'avui en aquesta iniciativa. Actualment disposem de 15 pel·lícules que estan seleccionades a dia d'avui i totes elles tenen la seva guia didàctica. Aquestes són, com podeu veure, Cafarname 1, Carmen y Lola, 17, Custodia compartida, El indomable Will Hunting, Las vidas de Grace, La inocencia, Techo y comida, La clase de piano, Estiu del 93, Gil, A Silent Voice, El viaje de Nisha, El professor de violín i El taller d'escriptura. Totes elles indiquem també les recomanacions a visualitzar dels diferents cicles d'educació secundària i de batxillerat, així com també dels cicles formatius, a més de qualsevol recurs, ja sigui un CIS o qualsevol altre recurs. Tenim en compte, doncs, la tipologia de fil de les pel·lícules, així com també dels continguts a treballar. Val a dir que totes les guies esdevenen una proposta de treball transversal pels diferents professors de l'educació, així com també estan orientades i inclouen les competències bàsiques de l'àmbit de cultura i valors ètics, incloent el currículum d'educació secundària obligatòria. Comentar-vos que tota guia didàctica té la mateixa estructura. Presentem la seva fitxa tècnica, com podeu veure en pantalla, on s'explica breument el resum de la pel·lícula, i a continuació presentem els diferents continguts claus que podem observar a la pel·lícula, els quals ens poden ajudar a poder visualitzar la pel·lícula des d'una mirada molt més teòrica i amb els coneixements, així com també posteriorment ens ajuda també a poder aprofundir en els plantejaments de les respectives preguntes que s'ofereix a la guia. Pel que fa als continguts, la definició del desenvolupament positiu de l'adolescent està present a totes les guies didàctiques a treballar, perquè aquesta esdevé el pilar fonamental. Les altres parts comunes, després els altres diferents continguts, variarà en funció del que es treballa a la pel·lícula. Les altres parts comunes que presenten aquestes guies didàctiques són els objectius a treballar, que els objectius pels quals se treballen la guia des d'una mirada de fomentar aquesta mirada en positiu de l'adolescència i la consciència del treball de les competències. També hi ha l'apartat de conjunt i comú en totes les guies, són aquestes recomanacions per poder utilitzar el cinema com a eina educativa, la qual presentem els diferents apartats a tenir en compte a l'hora de treballar el cinema com a eina educativa, que a continuació, si veiem, teniu les diferents parts. I finalment, presentem les diferents preguntes a plantejar i a treballar a la pel·lícula. Comentar-vos que el professorat o els professionals que vulguin treballar les pel·lícules tenen sempre, en tota pregunta, unes orientacions per la resposta, per a tal d'ajudar i orientar també en el treball de la pel·lícula. Finalment, per acabar, per agrair-vos, abans de tot,
comentar-vos que també si podeu visualitzar dintre la pàgina web de la càtedra, a part de disposar de tota la informació del que és cinema i adolescència en positiu, així com la llista de pel·lícules que oferim les guies didàctiques, a la mateixa pàgina podeu sol·licitar totes aquelles guies que vosaltres vulgueu, tant les 15 guies íntegres o bé algunes en concret, perquè així us ho podem fer arribar, així com també estem oberts a poder-vos solventar preguntes, dubtes, i també estem oberts a dintre d'aquesta sol·licitud a que ens pugueu proposar noves pel·lícules a poder treballar en els pròxims anys. Així doncs, us volem agrair, sobretot amb aquells professionals que heu iniciat el vostre treball amb aquestes guies i animar-vos també a seguir oferint aquests espais on podeu donar importància a l'etapa adolescent i fomentant aquesta mirada positiva cap als adults, però també, sobretot, per als propis adolescents, fent-los-hi descobrir i aprofundir envers els beneficis del desenvolupament positiu, tot integrant les característiques essencials que requereixen aquest model. A continuació, per poder aprofundir en tot el que us acabo d'explicar, us facilitarem un vídeo on s'explica una mica més en detall el treball del desenvolupament positiu de l'adolescent a través del cinema i els seus beneficis d'aquest treball. Moltes gràcies. En el cinema trobem moltes produccions en què es veuen situacions quotidianes dels adolescents i poden ajudar-nos a apropar, difondre i promoure el model de desenvolupament positiu, tant a professionals, a familiars, als mateixos adolescents i a tota la comunitat en general. Quan parlem d'adolescència, sovint ens ve a la ment una sèrie d'adjectius i imatges, les quals poden ser de conflictes i tensions, amb una visió i concepció negativa. Tots hem sentit expressions com «quina etapa t'espera» o «fills a casa adolescents són problemes segur». Una suma de connotacions negatives d'aquesta etapa que provoquen que adults, professionals i els mateixos adolescents es posin en alarma quan sorgeix l'etapa adolescent. No obstant, des del paradigma del desenvolupament positiu, definim l'adolescència com una etapa del cicle vital fonamental, de creixement, de construcció i consolidació de la personalitat, plena d'oportunitats i possibilitats, tenint en compte una sèrie de competències, valors, habilitats claus que tot adolescent ha de tenir. Llavors, en què consisteix el paradigma del desenvolupament positiu i com treballar-ho des del cinema? Es tracta d'adoptar una perspectiva centrada en el benestar de l'adolescent, posant èmfasi a l'existència de condicions saludables i expandint el concepte de salut per incloure les habilitats, conductes i competències que són necessàries per tenir èxit a la vida social, acadèmica i professional. Així doncs, va més enllà de focalitzar l'atenció a les problemàtiques i conductes de risc que sorgeixen en aquesta etapa. Una de les tasques més importants a l'hora de construir aquest nou model va ser definir les competències que construeixen aquest desenvolupament. El model de les 5 Cs identifica els 5 indicadors principals per al bon desenvolupament de l'adolescent: competència, confiança, connexió, caràcter i cura-compassió. Quan totes les 5 Cs són presents, sorgeix una 6a C, la de contribució, a si mateix, a la família i a la comunitat i societat. El model de les 5 Cs pretén orientar els objectius per aconseguir en tot programa o procés d'acompanyament educatiu a fi de promoure el desenvolupament positiu adolescent. Per altra banda, sorgeix una proposta de treball que ens serveix de guia per tenir en compte totes aquelles competències essencials, concretament 27 competències que defineixen el desenvolupament positiu adolescent. Aquestes s'agrupen en 5 àrees: emocional, social, cognitiu, moral i el desenvolupament personal. Aquest model es representa per una flor, que simbolitza com el jove va florint a mesura que s'encamina cap al desenvolupament d'una integritat personal ideal, consolidant i mostrant un cert grau de domini de cada una de les competències identificades.
La promoció del desenvolupament positiu de l'adolescent necessita d'uns recursos que influencien en el seu benestar. Per això, s'identifiquen 40 recursos o actius que proporcionen el suport necessari per potenciar les capacitats de la persona, la comunitat i la població per mantenir la salut i la resiliència de l'adolescent. D'aquestes 40, 20 són recursos externs que es refereixen a característiques de la família, de l'escola o la comunitat en la que viu l'adolescent i que es poden agrupar en 4 categories. Els altres 20 recursos són interns i les característiques, que són les característiques psicològiques o comportamentals de l'adolescent. Com exemple, una autoestima saludable, la responsabilitat personal, les expectatives de futur o la capacitat per prendre decisions. També s'agrupen en 4 classes. Quan els recursos interns s'alien amb els recursos externs presents en el context és quan sorgeix el creixement o el floriment de l'adolescent. Per tal de promoure l'enfocament centrat en els actius i les teories sobre el desenvolupament positiu de l'adolescent, cal apostar per estratègies i accions en diferents contextos en els quals el jove participa. Per això, es proposa treballar aquestes competències a partir de pel·lícules on pugui identificar bones pràctiques educatives, trencar prejudicis i tabús, reflexionar sobre conductes, identificar metodologies i proposar accions favorables pel jove. Com s'utilitza el cinema com a eina educativa per promoure el desenvolupament positiu adolescent? Una de les accions impulsades per la Càtedra d'Educació i Adolescència és el cicle de cinema. Aquesta iniciativa presenta doble objectiu: aportar la perspectiva del desenvolupament positiu de l'adolescent i facilitar un recurs pedagògic en format de guia didàctica. Des d'aquesta experiència i seguint el model de les guies didàctiques, es plantegen les següents recomanacions. Abans del visionat del film, cal que hi hagi una revisió dels continguts teòrics sobre el desenvolupament positiu adolescent, sigui sobre els models anteriorment esmentats o altres teories que estiguin vinculades. Cal també establir pautes del visionat de la pel·lícula per tal d'identificar fàcilment les situacions que estiguin relacionades amb els fonaments teòrics treballats anteriorment. Durant el visionat del film, cal vetllar que l'ambient sigui el més adequat possible, considerant el nombre de joves i l'espai, així com el temps de l'activitat. És important que el temps que hagi passat del visionat del film amb el treball d'aquest sigui el menys prolongat possible. I finalment, es recomana fer un debat o una posada en comú per reflexionar sobre les teories del desenvolupament positiu adolescent de la pel·lícula. Així, s'intercanviaran les diferents opinions i percepcions de tot el grup i la seva valoració. En definitiva, a través del cinema es pretén promoure l'empatia dels adolescents cap a personatges que viuen situacions similars, fomentant la seva participació, la capacitat de reflexió i el pensament crític, per tal de contribuir al seu desenvolupament positiu. Així com també s'aconsegueix oferir espais per donar importància a l'etapa de l'adolescent i aportar una visió positiva, ja que la nostra mirada, la dels adults, té un impacte important sobre ells i elles. Moltes gràcies, Maria Alba. Animeu-vos tots a demanar les guies didàctiques perquè realment el professorat, els professionals de l'educació que les heu utilitzat durant aquests últims anys, el feedback que ens heu donat és molt bo i crec que és una bona eina que, com tots els productes de la càtedra, publiquem amb Open Access i que són totalment gratuïts i a demanda de les persones que esteu interessades. Bé, donem pas ara a la presentació dels treballs de recerca, que és una altra acció que fa la càtedra dintre del que anomenem la part de formació. Dintre de formació, la càtedra impulsa dues accions. Unes beques càtedra Educació i Adolescència a estudiants de
l'últim curs de grau o estudiants de màster que volen introduir-se en la recerca relativa a aquestes temàtiques. I una segona acció, també en formació, són aquests premis. Premis que des de la primera edició han tingut un gran èxit i en el qual volem reconèixer aquells treballs que abordin la temàtica de l'educació i l'adolescència i que estan orientats a les senyes d'identitat de la nostra càtedra, així com dedicats a les temàtiques que nosaltres també considerem prioritàries i que estan dintre del projecte del nostre projecte educatiu. Aquí es valoren moltes coses, la creativitat, l'originalitat, però també que siguin treballs rigorosos i que tinguin una qualitat excel·lent. Amb aquests premis jo crec que hem aconseguit o estem aconseguint realment fomentar vocacions pedagògiques i reconèixer treballs que fan tant estudiants de batxillerat com estudiants de grau com estudiants de màster alineats amb aquestes temàtiques. Sense dir res més, donem pas, doncs, a un petit vídeo on els propis guanyadors ens expliquen de què són els seus treballs. Moltes gràcies per la vostra disponibilitat i per tenir la disposició de connectar-vos avui. En primer lloc, podria agrair-vos la vostra participació als quarts premis d'Educació i Adolescència de la Càtedra Educació i Adolescència Abel Martínez Oliva i felicitar-vos sobretot pels treballs perquè realment són excel·lents i agrair-vos tot el que heu aportat a la càtedra, a l'educació i a l'adolescència, d'acord? Llavors, en primer lloc, passarem a entrevistar a la Berta Culleré. El seu treball de recerca de batxillerat ha estat el guanyador, titulat Per què estem tan enganxats a Instagram, d'acord? És de l'Escola Bernat de Tàrrega i el seu treball ha estat tutoritzat pel Jaume Plens. Llavors, en el moment de valorar el seu treball, va ser guanyador perquè vam considerar que s'adequava molt als objectius i al contingut del treball en les línies de la càtedra. I, a més, abordava una temàtica amb l'adolescència i donava una visió molt crítica. Llavors, Berta, bona tarda. Bones. Mira, voldríem saber, primer de tot, ens agradaria saber en què ha consistit el teu treball, que ens facin 5 cèntims de què és el que ha consistit. Bé, amb el meu treball el que pretenia era aconseguir o descobrir quins són els motius que porten a més de 1.000 milions de persones d'arreu del món amb diferències culturals, amb característiques tan diferents, a connectar-se a la xarxa social Instagram. I bé, per aconseguir-ho, he recopilat informació de les xarxes socials i sobre la conducta de les persones a través de bibliografia i un qüestionari. Molt bé. Crec que amb aquesta pregunta ja ha quedat contestada per què vas escollir aquest tema, que era la següent pregunta, no? I et voldria dir què t'ha aportat la teva recerca? Què és el que aporta a l'educació i a l'adolescència? Bé, jo diria que el fet de donar valor a l'educació, perquè m'ha fet adonar que qualsevol eina pot ser perjudicial o beneficiosa segons l'ús que se'n faci. Per tant, la persona necessita conèixer com és aquell producte, com s'utilitza, quins beneficis pot portar i quins perjudicis li pot ocasionar. Igual que per conduir una persona que té informació viària, no es pot posar a les mans d'un infant o d'un jove una eina com Instagram sense haver-li ensenyat com fer-ne un bon ús. I bé, en relació amb l'adolescència, també he descobert la importància del desenvolupament neuronal. S'està posant una eina molt poderosa, doncs això que he dit, a les mans dels joves, que encara no tenen segons quines funcions cognitives suficientment desenvolupades com per prendre decisions tan grans que poden tenir un impacte en la seva vida. No només dins la xarxa social, sinó també, per exemple, en el cas de triar els estudis. Molt bé, Berta, moltes gràcies. I per últim, també, què és el que t'ha portat realitzar aquest treball?
Jo diria que aprendre molt. Aprendre que jo sóc jo i les meves circumstàncies. Aprendre que Instagram és una eina molt ben dissenyada i que els seus propietaris coneixen molt bé la ment humana. Aprendre sobre la condició humana. Aprendre sobre els múltiples factors i condicionants que intervenen en la conducta de les persones. Aprendre que vivim en una societat que porta al límit aquests interessos comercials i aprendre que l'adolescència és injustament tractada, de vegades, i que seria positiu que la societat en conjunt s'informés o ens informéssim sobre el neurodesenvolupament adolescent. I bé, això m'ha resultat molt interessant i vist com d'important és l'educació. Molt bé, doncs moltes gràcies, Berta. Agafem les teves paraules. Moltes gràcies per la teva participació i donem torn a les dues següents, que són la Marta Molina i l'Ester Fernández. Elles són les guanyadores del treball de final de grau. En aquesta ocasió s'han premiat 2 treballs que són complementaris perquè han abordat la mateixa temàtica. Per una banda tenim el treball titulat El meu món en necessita, programa d'educació parental dirigit a famílies amb fills i filles adolescents de centres educatius d'alta i o màxima complexitat, que ha estat realitzat per la Marta Molina de la Universitat de Lleida i el treball tutoritzat per la Maria Àngels Balcells. I per l'altra banda, el segon treball és El meu món en necessita, disseny d'un programa d'educació parental per a adolescents i famílies de centres educatius d'alta i o màxima complexitat, realitzat per l'Ester Fernández, també de la Universitat de Lleida, i tutoritzat per la Maria Àngels Balcells. Llavors, ambdós treballs van ser també valorats de manera excel·lent per també adequar-se a les línies d'identitat d'aquesta càtedra i es planteja aquest treball d'una forma molt creativa, molt innovadora i amb capacitat divulgativa. El treball presenta un gran esforç d'implementació i així com també l'ús d'un llenguatge molt adequat. Llavors, passarem al torn de les entrevistes, noies. En primer lloc, ens podríeu fer 5 cèntims del vostre treball? En què ha consistit? Sí, el nostre treball es basa en la creació d'un programa d'educació parental positiva que hem titulat El meu món en necessita i que té com a objectiu treballar les competències parentals a partir de la millora de relacions familiars entre pares, mares i referents i adolescents. Llavors, és una guia que pretén ser una eina que poden utilitzar els professionals de diferents centres educatius d'alta i màxima complexitat a la seva pràctica. I el meu món en necessita pretén acompanyar el procés de millora de cadascuna de les realitats de les famílies participants, assegurant així un desenvolupament òptim i saludable dels adolescents. Molt bé, perfecte, moltes gràcies. Per què vau escollir aquest tema? Vam escollir aquest tema per diferents motius. En primer lloc, perquè des del primer moment que vam escoltar parlar d'aquest tipus de programa, les dues ens va cridar molt l'atenció, ens va generar molt interès i teníem moltes ganes de poder profunditzar en ell, no? Després, perquè vam tenir la voluntat d'intentar donar visibilitat a la figura de l'educador o l'educadora social dins dels centres educatius i, en tercer lloc, perquè considerem que aquest programa té com una doble finalitat, que també pot ser una eina de detecció de possibles situacions de risc en centres educatius, en aquest cas de centres d'alta o màxima complexitat, i podem atendre famílies que no estan ateses en aquell moment per serveis socials i pot ser una eina d'això, de detecció també. Molt bé. Què us ha aportat la vostra recerca i què és el que aporta en general a l'educació i l'adolescència? Doncs, tant la Marta com jo pensem que algunes de les aportacions que pot fer aquest treball és, primer de tot, posar en paper un conjunt d'eines, recursos, dinàmiques, activitats que permetin reforçar i treballar les competències parentals, però enteses com un conjunt on intervenen un context, unes famílies que tenen uns fills adolescents, o sigui, contemplant-ho tot en general. I també pensem que una altra de les aportacions, com deia la Marta, és detectar situacions de risc o de desemparament d'infants i adolescents.
I per últim, doncs, també fusionar el que és el context educatiu de centres educatius de qualsevol categoria amb els programes d'educació parental positiva de tercera generació, que són els que hem basat el nostre projecte. Molt bé, i ara ja per últim, què és el que us ha portat a vosaltres fer aquest treball? Bueno, sens dubte ens ha portat molts aprenentatges, tant a nivell personal com a nivell professional, que estem segures que els farem servir en un futur com a educadores. També ens ha ajudat el que dèiem, a desenvolupar aquesta part més creativa, de tenir molta iniciativa, ja que ha estat un projecte molt innovador i que l'hem creat nosaltres des de zero, no? I, per últim, el que he comentat abans, que hem pogut reivindicar la importància i la necessitat de que la figura de l'educador social o educadora estigui present en els centres educatius, que considerem que queda bastant camí per davant. Moltes gràcies, noies, per la vostra intervenció. Gràcies. I ara ja passem a l'últim premi que s'ha donat, que és el de treball de final de màster, titulat La situació educativa dels i de les adolescents tutelats pel sistema de protecció de la infància en els instituts d'educació secundària, realitzat per la Judit Rabassa, de la Universitat de Barcelona i tutoritzat per la Núria Fuentes Peláez. El treball, com tota la resta, també valorat de manera excel·lent per ser un treball molt complet, també tenir capacitat divulgativa i transferència a través de la proposta d'intervenció plantejada i, finalment, que també aborda molts buits de coneixement i també preveu la seva possible difusió. Moltes gràcies, Judit. Et preguntarem també de nou en què ha consistit el teu treball. Bueno, el meu treball final de màster ha consistit en un estudi exploratiu descriptiu que ha permès identificar les necessitats d'escolarització dels i de les adolescents tutelades pel sistema de protecció. A més, la recerca té també una vessant de recerca aplicada perquè a partir de l'exploració d'aquestes necessitats d'escolarització i de la situació educativa, però així com també a partir de les reflexions i aportacions que ens feien els i les professionals que han participat de l'estudi, doncs això ens ha permès plantejar orientacions de millora que afavoreixen el disseny d'una resposta educativa ajustada a les capacitats i necessitats i dificultats que pot presentar el col·lectiu, i sobretot que serveixi de guia pels professionals i les professionals de l'etapa d'educació secundària. Molt bé. Per què vas escollir aquest tema? Jo des que vaig iniciar la carrera acadèmica en l'àmbit de la pedagogia i la psicopedagogia, sempre el col·lectiu adolescent o l'etapa adolescent m'havia suscitat especial interès i afecte, i sobretot per les característiques d'aquesta etapa. I és que ens trobem en un moment en què els adolescents i les adolescents estan configurant el seu autoconcepte, la seva identitat, per qüestions neurològiques també són més sensibles a matisos emocionals, a la reactivitat emocional i també per ser una etapa en la que es caracteritza molt per la confusió, desorientació i la incertesa des del propi projecte vital. Aleshores, jo, atenent a aquestes característiques, podem dir que hi ha certa vulnerabilitat en aquesta etapa i que s'associen certs factors de risc i certs factors de protecció que, si no s'aborden de manera adequada o de manera preventiva des de les institucions d'educació secundària, pot tenir un impacte molt nociu en el desenvolupament dels adolescents, però especialment en adolescents que es troben tutelats pel sistema de protecció a la infància i l'adolescència, que a part de les característiques pròpies d'aquesta etapa, se'ls afegeix una trajectòria vital i familiar adversa, com pot ser vivències de maltracte, vivències d'abús, de negligència, d'abandonament parental, etc. Aleshores, se li suma tot això en aquesta etapa de desenvolupament tan particular i això comporta factors que suposen obstacles o poden suposar obstacles per la seva integració socioeducativa, pel seu progrés acadèmic i pel seu desenvolupament ple. I per això vaig voler centrar la temàtica en concret en el col·lectiu d'adolescents tutelats i tutelades. Molt bé. Llavors, què t'ha portat a tu la cerca i què ha portat també a l'educació i l'adolescència? Doncs considero que el més important que ha portat és, per una banda, reconèixer l'educació o l'àmbit escolar com a una oportunitat generadora de noves oportunitats per
per a aquest col·lectiu. Per tant, els i les professionals de la comunitat educativa s'han de sentir interpel·lats i interpel·lades en aquest sentit i, per tant, han de desplegar tots els recursos i mecanismes que siguin necessaris per oferir una resposta integral i satisfactòria per al col·lectiu. Però, d'altra banda, també l'estudi ha posat de manifest la necessitat d'incrementar l'acompanyament emocional i el suport positiu a la conducta d'aquest col·lectiu en concret des de les institucions d'educació secundària i, conseqüentment, s'ha posat de manifest que cal incrementar la formació i promoure la sensibilitat dels professionals d'educació secundària que atenen el col·lectiu, sobretot a l'hora de formar-los en estratègies i recursos per poder oferir aquest acompanyament emocional de qualitat en el col·lectiu, sobretot per donar-los suport a poder afrontar les conseqüències socioemocionals derivades de la seva trajectòria vital, no? I poder abordar-ho de manera integral també des de les institucions educatives. I, per últim, també l'estudi ha identificat que s'associen certes necessitats educatives especials o necessitats específiques de suport educatiu en el col·lectiu, fet que posa de manifest el fet de plantejar plans educatius ajustats i personalitzats a les capacitats d'aquests adolescents i aquestes necessitats que tenen, no? I tot això des d'una perspectiva inclusiva, considerant mètodes de personalització dels aprenentatges i, si és necessari, també aplicar i desplegar les mesures i suports d'atenció educativa addicionals i intensives que calguin. Però tot això en col·laboració sempre amb la família d'acollida, amb els educadors i educadores dels centres residencials, amb tots els serveis i la xarxa de suport de la comunitat educativa i amb els serveis del sistema de protecció a la infància. Molt bé, moltíssimes gràcies també per la teva aportació, Judit. I ara ja sí, moment de despedir-nos. Moltíssimes gràcies a les 4 per la vostra participació d'avui, però també, sobretot, per l'excel·lent tasca que heu fet en els vostres treballs, que de veritat són excel·lents, molt ben treballats. I tota la cerca que hi ha darrere estic segura que servirà moltíssim tant a investigadors com a professionals per fer de l'etapa de l'adolescència relacionada amb l'educació un món molt millor. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per oferir-nos aquest espai. Gràcies. Crec que ara també és l'oportunitat de donar-vos la paraula. Algunes de les premiades ens acompanyen ara avui. No sé si estan totes, veig que ens ha saludat l'Ester. I, per tant, si voleu aprofitar uns minuts per preguntar sobre el cicle de cinema, sobre la càtedra, inclús sobre els premis i els projectes que han presentat, ara és el moment. Si no m'equivoco, crec que si teniu alguna pregunta o algun comentari a fer, ho podeu fer des del xat. Molt bé, doncs sembla que ningú s'anima. Torno a repetir el nostre agraïment que us hàgiu animat a acompanyar-nos. Torno a repetir que tot el que fem a la càtedra està a l'abast de tota la comunitat educativa i que ho trobareu a la nostra web, que ja... mira, ara tenim una pregunta, ara contesto. A la nostra web ho trobareu tot penjat, tant la col·lecció de monogràfics, com el cicle de cinema, les guies didàctiques, com també convocatòries i els premis que desenvolupem. Hi ha una pregunta de l'Eduard que ens diu si està oberta la convocatòria nova. Sí, efectivament, ja està oberta, també està publicitada a la pàgina web i, per tant, animem a tant professors que esteu dirigint treballs com a propis estudiants de batxillerat que ja heu acabat el vostre PDR o els treballs dels estudiants de grau i de màster que estan acabant ara el seu treball, doncs si
encaixa en les nostres línies i heu treballat temàtiques relacionades amb el que treballa la càtedra, doncs endavant, endavant i presenteu-vos, perquè és un premi que bueno, té les dues parts, no? A part d'un reconeixement i el premi econòmic, que està molt ben dotat, és també l'oportunitat per difondre el que feu i per alimentar i retroalimentar tota la part de treball de sobreeducació que també fa gent que potser no és adolescent, però sí que és molt jove i que està iniciant la seva carrera investigadora i de recerca. Bé, doncs, si no hi ha cap altra pregunta, ho deixaríem aquí. A partir del setembre us tornarem a convocar a diferents sessions com la que hem fet avui, sessions d'una hora amb un objectiu clar i que permetran que puguem anar compartint amb tots vosaltres la nostra feina. Els vídeos també es podran veure més endavant perquè els ficarem tots penjats. De fet, us animo, els que encara no ho sou, que us subscriviu al canal de YouTube perquè el que hem fet avui, més els vídeos dels premiats que s'han quedat a mitges perquè ens ha faltat acabar d'escoltar a l'Ester i a la Marta, però també ens faltava escoltar a la persona guanyadora del Premi FIDE-Màster, també ho podreu veure. Per això, us animo a que us subscriviu a la pàgina de YouTube de la càtedra. I bé, sense més, bon final de curs, bona educació i feliç adolescència a tots els que treballeu amb aquesta franja de la població. Gràcies, Esther. Adéu a tothom.